Carrer d'avall, carreró, barri gòtic del meu poble, de caire vestut i noble, i humil com una oració. A mi em plau ta poesia, també em plau ta quietud, i aduc dona simetria, que és per mi una altra virtut. M'agraden els teus portals ornats amb pedra polida i els marcs de pedra esculpida d'algun dels teus finestrals. També em plau la senzillesa dels veïns del meu carrer. Si un temps hi visqué noblesa, ara és noble barri obrer. Carrer d'avall, que d'anglès ets relíquia inverterada. Déu t'adó, bona durada, i et conservi sempre il·lès. Carrer d'avall, que sorgires del somni d'un trobador, que tens vida, que sospires i ets vell com una cançó. Jo sempre et miro amb amor, i si un jorn he d'allunyar-me, mai de tu no he d'oblidar-me, sempre et portaré al meu cor. Evocaré les arcades i el teu sol irregular, on, de xic, tantes vegades, solia feliç jugar. No cregueu que sols els poetes el lloin, i algun nadiu, que també les orenetes l'escullen per fer-hi el niu. Anglès, agost de 1952. Joaquim Baucher.